Bueno, surto de la consulta de salut laboral. He sortit de treballar i he decidit, bueno, mira, ja avui començo el procés i tinc que fer-ho. Tinc que deixar de fumar, he vingut a consultes a salut laboral i m'han explicat moltes coses i bueno, m'he sentit molt recolzada, penso que em poden ajudar i no sé, tinc dubtes per això, que no sé si ho podré fer, si ho aconseguiré, perquè ja ho havia intentat una altra vegada i no havia tingut èxit i estic una mica angoixada en aquest tema. Però bueno, m'han entès molt bé, estic contenta i m'han explicat moltes coses i medis i coses que hi ha i bueno, a veure què tal, ja us aniré explicant, però bueno, jo estic una mica entre contenta i nerviosa.